De l'experiència neix la saviesa que generació rere generació s'ha traslladat de pares a fills, com la terra transmet el seu caràcter a la vinya. De la saviesa neix el compromís per fer les coses ben fetes, respectant el cicle natural de la vida que ens dona el fruit del demà. Del compromís amb l'origen i la terra neix Corpinnat, el fruit d'una llavor que ha unit 9 destacades famílies viticultores del Penedès que, sota els mateixos valors de rigor, qualitat i honestedat, avui elaboren un dels millors vins escumosos del món. 3 generacions han fet possible el somni dels nostres avis i ara el futur està en mans dels nostres fills. Corpinnat, nascut al cor del Penedès.